Clar, un dels dubtes que et planteges quan el teu jefe et diu això, tornem a fer veterinari 6 anys després, què fem ara? Pensem amb els que ens veien, que ara ja seran una miqueta més grans i potser tenen ganes de veure altres coses. Veterinaris té un contingut molt familiar, és una sèrie pel gran públic. Probablement és de les sèries on és més fàcil ajuntar pares i fills, no? I on pares i fills estiguin junts veient la tele. I en aquest sentit, té una feina educativa, jo crec que molt important. El producte continua sent bastant el mateix, és a dir, continuem explicant coses de gossos, gats, tenim un porc vietnamita, i estar al capdavant d'aquesta sèrie 6 anys després, doncs és una il·lusió molt gran de posar-te al capdavant d'un projecte com aquest, canviant una miqueta, ja no veiem la televisió com la veiem fa 6 anys, ja no hi ha una narració tan descriptiva, ara sóc jo que poso la veu, sóc jo que poso la cara, i per tant és un to diferent en el sentit que és un to més proper, no tan descriptiu, és un to més personal. Tornen les mascotes amb nom i cognom i amb patologies curioses, per dir-ho d'alguna manera. Hem fet animacions en 3D d'algunes de les patologies de les mascotes protagonistes de la sèrie, que és simplement un recurs visual que et permet veure més clarament què és el que li passa a aquell gos o a aquell orangután que s'ha trencat el braç. Acaben tenint les malalties que nosaltres tenim. Estrès, gota, Parkinson's, és a dir, cada cop ens assemblem més. No hem trobat un substitut del Carlitos, el buscàvem, eh? O sigui, teníem al cap de dir, aviam quin serà el Carlitos aquest any. El zoo és una font d'històries increïble. Llavors, aquest any el que sí volíem canviar una mica la manera d'apropar-nos a les històries. I en el cas del zoo, l'inconvenient que hi veiem era la gàbia, el barrot, i volíem anar una miqueta més enllà, és a dir, posar-nos a dins dels dormitoris, veure la vida íntima, veure què passa, i per això hem col·locat càmeres de seguretat. O sigui, hem volgut estar potser una miqueta més a prop. Les bèsties salvatges, home, com que havíem quedat també molt contents de bèsties, també volíem que fossin protagonistes, les bèsties salvatges. Per no només estar sempre en els mateixos llocs, que són les consultes, el zoo i el veterinari rural, i oxigenar-te amb rodatges on el paisatge també és molt important, perquè sempre que fem bèstia salvatge trepitgem paisatge molt bonic. I aleshores hem aconseguit tenir una bona història d'un trencalòs que se'n va a fer les Espanyes, com nosaltres diem. Ens construiran per nosaltres un hide perquè puguem veure la brama del cèrvol des de molt a prop. I la perdiguera, i l'àguila perdiguera, amb una gravació que vam fer molt maca i bastant d'aventura, amb escaladors del grup de suport de muntanya de Medi Natural que es despengen per una paret vertical i treuen els polls d'àguila perdiguera per examinar-los, anellar-los i posar-los un radiotransmissor. Bueno, doncs jo espero que us agradi molt el nou veterinari. Hem intentat fer més o menys el que havíem fet sempre, amb unes novetats, perquè ja fa 6 anys que no es fa veterinaris, hem canviat una miqueta la manera d'explicar les coses, visualment potser ho hem fet una miqueta més ràpid, més divertit, i segur que us agradarà com us havia agradat el veterinari d'abans, seguríssim.